Això és un concurs de canari de bellesa, diríem, perquè no cant, perquè hi ha cant, però un concurs de bellesa. I què se mira en un concurs de bellesa? Bé, que sigui guapo com un concurs de Sant Missestia, pues, si tenen una cosa, pues, que hi salten a l'altena. Sí, no, que estiguin ben, que estiguin ben, que no li faltin plomes, que estiguin ben, ben, les plomes ben, ben pegades en cos i que sigui el més guapo possible. D'on venen aquests canaris? De Mallorca? De venen de la península? D'on venen? De per tot. Venen de Mallorca, venen de la península. I sí, venen molt de la península, perquè aquí hi ha molt, enguany aquí hi ha molta qualitat. Es criar canaris molt bo a fer, com molt bo a fer criar canaris. Lo difícil és fer canaris bons, perquè dius, no, jo tenc 100 canaris i tenc 100 canaris bons, no. Dic, els 100 canaris, però tu en tens 10 o 5, entens? Joan, tu quant d'any fa que te dediquis això als canaris? És 8 o 9. I com és aquesta afició pels canaris? Pues algo m'havia de quedar d'un pare. El pare tenia gelines, tenia cans, tenia indials, ànides, estortres, colons, canaris, i algo m'havia de quedar. I ja està el que fa, el que més val mantenir, que diem. I quant de canaris tens tu? Ja han de tenir una quarantena, pa més o menys, si mateix. I tenc de diverses races. Tenc de raça espanyola, tenc de rissat fiorino i tenc de bronzes. I tots els concurs, o més en teniu que són per cria, ni és per concurs, com ho feis en això? Home, els concurs només duim els bans, perquè no tots són aptes per anar a concursar. I els altres, o bé els ampliam per dedides dels altres, o directament ja després els descartam perquè no ens serveixen ni per concurs ni per criar. Hi ha moltes de races o no, d'avui en dia, d'això a canari? S'han fet moltes de mescles o no? N'hi ha moltíssimes, incontables. N'hi ha moltes, moltes, moltes. De tant de color com de postura, que és el que nosaltres bàsicament feim. També hi ha els mulatistes que fan híbridos, jo també, cal que piquin nefets i tal, de mostres de dues races de canaris, i n'hi ha d'una immensitat, d'una infinitat, n'hi ha d'haver 300 tipus de canaris de color. Què s'ha fet avui en aquest concurs? O sigui, què s'ha mirat? O sigui, què se mira avui en aquest concurs d'avui? Avui el que s'ha concursat han estat de tres tipus, de color, d'exòtics, perdó, de color, de postura i de fauna europea i híbrids. Ja són tres blats, és a dir, color per una banda, postura per una altra i fauna europea i híbrids per una altra. I de cada modalitat s'ha fet un gran premi, és a dir, de color, el millor canari, se li ha donat un gran premi. Per exemple, tenim aquí, aquest ha fet 92 punts, és un gran premi. Després, de postura se n'ha fet un altre, que ha estat el millor de tots de postura, i el de fauna europea i híbrids, un altre, i han fet tres grans premis. I els jutges han estat cada un bé, dels alumnes, n'hi ha d'aquí de Mallorca, gràcies a Déu, més normal, s'ha fet un col·legi de jutges de Mallorca, perquè no n'hi havia fins fa 2 anys. I clar, ja no és el mateix que els jutges venguin de la península que tenir-los aquí, de que nostre. I hi ha molt avantatge.